L'Ajuntament de Barcelona, conjuntament amb Càritas, Creu Roja i el Banc d'Aliments, ha elaborat un nou model de distribució d'aliments que aposta per l'agrupació d'entitats que realitzen aquesta tasca i la seva coordinació amb els serveis socials. Una de les primeres accions ha estat l'elaboració d'un mapa de la situació de la distribució d'aliments a la ciutat, que ha permès detectar que a Barcelona hi ha 234 entitats involucrades. A partir d'aquesta informació es podrà millorar els circuits de distribució a través d'iniciatives com la cita prèvia, el sistema de punts i la gestió informatitzada. Creiem que hem d'anar cap a aquesta línia no? per apostar, dignificar el que és la recollida d'aliments de les persones doncs, que tenen necessitat d'anar doncs, a buscar aquests aliments, evidentment eliminant les cues, que això és el que ens preocupa especialment. Creiem que també això ens permetria millorar la distribució equitativa dels aliments, que la persona pot triar els aliments en base a les seves necessitats. Tenim d'evitar la visualització de qualsevol cua. Segon, la gent, per fer això, el que té és una cita prèvia. Tercer, el que fem són uns punts. Llavors, en funció de la persona i de la seva situació familiar, hi ha un número de punts per cada persona que és assistida. L'Ajuntament assumirà el cost del lloguer dels espais per dur a terme la distribució i també la dotació d'equips frigorífics. D'altra banda, també s'ha presentat la targeta solidària d'aliments, que permetrà a l'usuari comprar en botigues d'alimentació i supermercats amb el fons que hi hagi carregat l'Ajuntament.